La gràcia, si m'ho permeten dir així, d'aquesta mesura és la capacitat d'incorporar habitatge protegit en zones on n'hi ha molt poc i on, si no ho fem així, difícilment n'hi podrem tenir. I ara ens carregaríem justament això. Ja se li va escapar fa uns dies a l'Associació de Promotors i Constructors que l'habitatge protegit, bueno, si cal que hi sigui, però que no l'haguem de veure, no? És a dir, que la gent que paga els preus de mercat no s'hagin de creuar amb els que viuen en pisos protegits. Que, a canvi de no creuar-se amb gent que viu en pisos protegits, així, el preu de mercat els hi podrem posar més alt en aquests altres que sí que poden pagar-lo. Però és que no és un tema només d'apel·lació moral contra el classisme. És que les conseqüències d'aquest model, cada vegada més segregat, vol dir pèrdua de vincles comunitaris, vol dir no conèixer els qui són diferents, vol dir no conèixer els problemes dels qui no són els meus, vol dir construir uns altres que no són els meus, que no em trobo enlloc, i això és el caldo de cultiu de l'extrema dreta que després lamentarem. D'aquelles noces, aquests confits. I aquest és el model de societat que s'impulsaria amb la modificació de la mesura del 30%. És hora de plantejar-se amb quin model ho volem fer. En una ciutat on en tots els seus barris existeix la possibilitat de viure en un habitatge protegit, o en una ciutat que et diu aquest barri ja no és per tu, si vols un habitatge protegit te'n vas en aquell altre que està més arraconat.